Nosaltres som Gresca i som 9 persones. Som jo, que soc el bateria, en Gil Patxorroc, el cantant, l'Eduard Fernández, el baixista, en Mateu, el guitarra rítmic, en l'Albert Soldevila, el guitarra solista, la Bruna González, la saxo, la Clara Rey, la trombó, Fran Isern, el trompeta i en Jordi Aragonès, el teclat. El que fem és, agafem temes de ska jamaicà i els versionem i també fem cançons nostres. Les nostres influències són des de Desmond Dekker fins a Jimmy Cliff, Skatalites, dins del món de l'esca jamaicà i potser fem alguna reggae també i anar fent això. Vam començar fa 2 anys. Va venir la idea de la bateria i la guitarra de muntar un grup i vam fer el primer assaig, que érem 4, que érem 2 guitarres, el cantant i la bateria. Vam començar al Mas de Bigues, quan encara funcionava, i res, el primer estiu ja vam començar a tocar algun concert, ja ens van sortir i res, aquest any hem pogut tocar, l'any passat, el 2014, vam poder tocar a barraques d'aquí Vic i hem anat fent concerts per aquí a Osona i hem sortit també alguna vegada fora d'aquí. De moment estem treballant amb la maqueta i, no sé, com a objectius ara mateix seria trobar el màxim de concerts possibles i anar actuant i actuant al concert. Les versions que fem són bastant variades del tema, normalment. No sé, hi ha una que parla de lleons i coses així, i hi ha bastantes així, com d'amor i coses així. I bé, les nostres cançons, normalment quedem amb l'Edu, allà a la fàbrica, i les fem així amb guitarra espanyola i així molt mal fet, i després allà al local les fem més elaborades. I, no sé, parlem de tonteries, bàsicament, moltes tonteries. Ho fem tot en anglès i així no s'entén res i hem de tenir síl·labes per posar i omplir el temps de les cançons. Ens veiem el 28 de març a les 10 a l'Orfeó.